L'aigua, font de vida, de treball, d'història. Des de fa segles, els rius, les séquies i els assuits de la Ribera i l'Horta han modelat el paisatge i la identitat de qui viu a la seva vora. Este és un viatge per l'herència de l'aigua. L'aigua que dona vida a la terra i manté viva la memòria d'un poble. Ací, a Antella, el riu Xúquer s'obre en braços de pedra. L'assut que el desvia cap a la séquia reial del Xúquer és una de les obres hidràuliques més antigues de la nostra terra. 7 segles després, continua portant aigua als camps i esperança a la gent que els treballa. La acequia real del Júcar es un referente en el mundo del regadío y ha intervenido en hitos fundamentales que han sido claves en la gestión del agua y en el propio regadío. En el año, hablando ya de una historia más reciente, en el año 1926 empezaron a crearse las confederaciones sindicales hidrográficas en otras partes de España, que era la administración competente para resolver y ordenar los recursos del río, los conflictos que se fueran suscitando y todo. Pero en el Júcar no estaba pensado la creación de la confederación. Sin embargo, en ese momento hubo un industrial que había solicitado al Estado la concesión para construir el embalse de Alarcón. El embalse de Alarcón es una pieza clave en la regulación del río Júcar a fecha de hoy, pero entonces el embalse de Alarcón era clave para controlar los recursos del río y garantizar el agua que necesitaban nuestros agricultores. Ante esa perspectiva y los conflictos que se iban generando en el río, poco a poco con aparición de otros usuarios, fue la acequia real la que tomó la iniciativa y solicitó al Ministerio de Obras Públicas entonces la creación de la Confederación Hidrográfica del Júcar. Y además logró también una participación mayoritaria de los usuarios, lo que demuestra el peso también de los usuarios del agua en la gestión del río. Hablar de la acequia real del Júcar es hablar de la historia del Reino de Valencia, es hablar de la transformación de las comarcas de la Ribera y de la Horta Sud y es hablar también de la Albufera. Fue el rey Jaime I quien ordenó la construcción de este canal principal con un objetivo político que era consolidar los terrenos que iba conquistando con el asentamiento de una población fiel cristiana. También en esa época se hizo el acondicionamiento y ampliación del azud de Antella para dar el servicio de agua del Júcar al canal principal. Tenemos también, en esa primera etapa del rey Jaime I, querían que la acequia llegara hasta Catarroja y Albal, sin embargo en ese primer momento solo llegó hasta Algemesí. Era una etapa complicada con la sublevación musulmana, posteriormente falleció el rey y también habían dudas de si había volumen de agua suficiente para atender todas las demandas. Fue también en época del rey Martín el Humano, cuando con motivo de las sequías que habían sucedido, que habían acabado con la cosecha de trigo que alimentaba a la población de Valencia, cuando el rey Martín el Humano dio un privilegio a los señores con tierras entre Algemesí y Albal para poder llevar el agua a sus tierras y poder producir. Sin embargo, era un proyecto económicamente muy complicado, también organizativamente, y antes se superó la sequía y se olvidó el proyecto. Tuvimos que esperar hasta el siglo XVIII con el duque de Híjar para prolongar el canal principal hasta la zona de Albal, ya que el duque de Híjar era también el señor de Sollana y veía lo que producía el agua en las tierras altas y quería lo mismo para sus tierras. Y llegó a un acuerdo con los regantes, con los agricultores de la primera sección, que ya tenían el agua del canal principal, que en ese momento estaban en una situación complicada. El canal había sufrido muchos daños con motivo de las riadas y se había perdido también el padrón de regantes con motivo de las guerras de sucesión. No había una base de datos para reclamar a los agricultores para reparar esos daños y económicamente era muy cuantioso el importe de la reparación. Y por ese motivo se llegó a un acuerdo con el duque de Híjar, que es quien prolongó el canal hasta la zona de Albal. Pero dicen que cuando se iba a poner en marcha las obras, los regantes de la primera sección se opusieron, temían quedarse sin agua. Y entonces fue el duque de Híjar quien puso encima de la mesa el privilegio del rey Martín el Humano en el año 1404, el que se había hecho para superar también las épocas de sequía y el peligro de falta de trigo para la alimentación, y
a su vez acudió también a la monarquía para pedir su apoyo, porque la monarquía era la dueña de la Albufera en ese momento y también tenía interés en llevar el agua del Júcar a la Albufera. Y es así como se llevó a término el canal y se puso en funcionamiento con la intervención de la Corona. Es precisamente esa prolongación del canal la que vincula enormemente a la acequia real con la Albufera que hoy conocemos. Transformó con el agua de regadío un lago de agua salobre en un agua dulce, lago de agua dulce, que es el que hoy conocemos. Y esa vinculación todavía la tenemos a fecha de hoy, porque el 80% del perímetro de la Albufera es la zona regable de la acequia real del Júcar. La séquia reial recorre més de 60 quilòmetres des d'Antella fins a la Marxal. Al seu pas rega milers de camps, hortes i arrossars. És una xarxa de vida, un mapa que dibuixa la història del territori. El sistema de reg que més ha perdurat a la llarg del temps és el sistema de reg a manta. O sigui que la manta és l'àvia banya tota la superfície cultivada, m'entens? I ahí que tant el sistema para poder regar a manta que el terreno té que estar molt ben nivellat perquè l'àvia circuli per igual des dels principis al final, pues la divisió de taulars, perquè tota l'àvia no vaig distribuint-se d'un taula a l'altre. I sobretot el regador, un expert en saber manejar l'àvia en el camp. Això, molts agrònoms que han vingut de fora s'han quedat meravellats de com en València se maneja també i s'aprofita al màxim l'àvia disponible per al regadío. A l'horta, l'aigua és companya diària, marca el ritme del treball i el pols de les estacions. Sense ella, la terra seria pols. Amb ella, floreix la vida. Els qui la treballen coneixen la seva força i el seu silenci. Cada alba l'aigua els parla i ells li responen amb la paciència del temps. Entre camins d'aigua i canyars conviuen generacions que comparteixen el mateix bàtec. Els llauradors més veterans guarden la memòria de la terra i els secrets del reg. Saben escoltar el riu i llegir el cel. Els més joves, en canvi, miren al futur amb noves eines i la mateixa estima per l'aigua que els dona vida. Dos mons que es troben al mateix camp, units per la mateixa veu de la séquia que continua regant la història d'un poble. Fa 40 anys soc llaurador en actiu, autònom i sofridor de la realitat. En tots aquests anys el tema del reg ha canviat de quan regàvem a boquera, a manta, i era el típic reg per inundació. Este tipus de reg era un tema que anàvem per turnos, o sigui, per tanda, anàvem regant, entonces les tarees, les faenes que teníem que fer en l'horta eren molt més, diguem, cícliques en el temps que ens apremiava i ens marcava els temps de quan teníem que fer les coses. Quan podíem entrar a pulveritzar, a fer tractaments fitosanitaris, quan teníem que entrar a treballar i a llaurar la terra perquè la saó s'allargara, i se tenia que fer en el moment. Per tant, això ens condicionava, diguem, la feina de llaurador ens la complicava, perquè no existien ni dissabtes, ni diumenges, ni dies entre setmana. Era la saó, la que manava era la saó quan tenies que anar. A part dels conflictes que portava el tema de l'àvia en èpoques de sequera, o sigui, quan hi havia una mancança d'aigua, els líos i els conflictes eren quasi quotidianos. Per això existien en tots els pobles els xuralls de reg, que era els que diluïen o posaven pau entre la gent perquè se compliren les normes de reg. I tot el que ha sigut històricament reg a boquera de la séquia real ho manava el xurat de reg de la séquia real, que cada poble, aunque la séquia real a nivell València mana de tots, cada poble té la seva junta de xurat de reg, en la qual n'hi ha 6 o 12 vocals, en els quals són els que gestionen i dirimixen quan hi ha algun conflicte i com se té que gestionar. El reg era una cosa molt bona, perquè anaves per la nit i notaves una frescor i una vida,
vores calambles d'aigua, i conforme hem anat evolucionant, els tècnics han anat dient-nos que això era perdre aigua i han fet la transició al canvi de goteig. El canvi de goteig mos ha portat que ja podem disfrutar de dissabtes i diumenges, ha desaparegut l'efecte saó, per tant ja podem programar-nos i tenim una altra forma de treball. De fa 20 anys que es començarem en la modernització, sí, per l'any 2005-2008 es començarem les modernitzacions, tant de la Seca Real com de les altres comunitats, hem deixat de veure córrer l'Auia. És un sentiment i un bé preciat. Antes anaves per l'horta quan jo era jove i quan acabaves de treballar en qualsevol sequia aplegaves a casa net, perquè entraves i te llevaves i quan aplegaves a casa no plegaves. Ui, això ja és quasi s'ha extingit, vull dir, trobar aigua és complicat, molt complicat. Va tota per dins de les gomes i a part porten abono, no pots dir, auric un final i me dutxe, no. Tots els dies portem a l'adop en continu en l'aigua, per tant no pots ni beure ni exposar-te a llevar-te la cara i eixir escaldat, perquè uns dies o tiren NPK, nitrógeno, fòsforo, potasio, o mos tiren quelais de ferro, quelais de manganeso, o matèries orgàniques dissoltes en l'aigua, en continu, quasi en continu tenim, entonces se tira molt de menys veure córrer les sèquies. N'hi ha que dir que les sèquies no deuen de desaparèixer. En el seu moment han sigut conduccions d'aigua en utilitat pel llaurador, que ha sigut regar, però ara mateixa són els escorredors naturals quan venen grans precipitacions d'aigua. Si la gent va desfent les sèquies mares que havia, ara les deguem de gastar com a escorredors i se deuen de seguir mantinguent. Jo que n'hi ha gent que per guanyar-se, perquè n'hi ha gent que per guanyar-se mig metro de camp lleva la sèquia i fa el camp més gran. El meu criteri és que per fer camps grans se compra el del costat, no li se furta la sèquia ni se minxa el marge. Però hauríem de respectar que continuen estant les sèquies perquè són els canals que van a fluir i donar eixida quan hi ha grans precipitacions d'aigua, i l'obligació de tots és mantenir-ho net. El camp canvia com canvien les estacions. Ara, noves mans treballen la terra amb la mateixa dedicació i seguint el patró tradicional. Marina Brotons forma part d'esta nova mirada sobre l'horto. Reguem a manta, és el mètode més tradicional, i reguem per inundació dels nostres bancals, per els beneficis que creiem que això porta i que observem en els nostres cultius. El fet de regar a manta fa que tinguem que organitzar també molt les terres i l'escalonar dels cultius, de manera que hem de, per exemple, planificar un sembrat o una plantació per fer una taula sencera, per tal de regar de manera completa, o bé anar planificant molt bé els diferents cicles dels cultius per tal de que sempre n'hi hagi una accessibilitat i un correcte maneig del nostre bancal, sempre basant-nos en la séquia mare. Els nostres avantpassats tenien una vinculació amb el fet de cultivar i una dedicació completa a aquest ofici. Per tant, per exemple, abans es valorava molt, o era una pràctica molt habitual, regar per la nit durant l'estiu, perquè, per exemple, en el cultiu de la tomaquera això facilitava molt aportar-li més frescura a la mata, però també afavoreix la circulació del calci, de diferents nutrients, però en particular del calci, molt important per a la tomaquera. I això es feia abans per la dedicació que tenien, però ara, en el nostre cas, quan podem ho fem, quan no, i utilitzem altres mètodes. Per tant, aquestes són les principals diferències, no? El model de vida que tenien abans i la disposició i la dedicació completa que tenien. Des de la ribera fins a l'horta, l'aigua dibuixa una xarxa invisible que uneix comarques, pobles i accents. Els camins de l'aigua no en tenen de fronteres. Deixa vida, cultura i memòria. D'ella naixen festes, cançons i històries que ens defineixen. Cada poble, cada camp, troba la seva manera de parlar amb l'aigua. Alguns continuen regant com s'ha fet sempre, obrint la manta i deixant que l'aigua corre lliure pels bancals. Defenguent un poble de nosaltres, que és el Recamanta, que som un dels pocs pobles ja que queden al Recamanta, a part de que seguim més que millor canals i sèquies i tot, tenim de tota la comunitat valenciana, és que el taronxer va millor que en altres punts. La prova és la taronxa que hi ha, la qualitat, els taronxers, i així fem uns recs que ve a ser un rec cada 27-28 dies. Depèn de, a lo millor, el que se puga, però normalment sol ser això, una vegada al mes.
Entonces la qualitat de la taronja és molt bona, Carcaixent sempre ha tingut molt bona fama de qualitat de taronja. La prova és que diuen que és la cuna. Això és que és una cosa molt bonica. Això damunt, jo soc d'ací de Carcaixent, nascut en Carcaixent, ho he vist, els meus pares han sigut llauraors de tota la vida, i la taronja pues, és una cosa que és primordial i no se valora tant així com en l'estranger. En l'estranger se valora molt més l'agricultura que així. Per què? Perquè sí, pues, el problema, per desgràcia, l'agricultura està molt malament, tot costa molts diners, no se trau. Entonces, quan no se trau, pues, la gent se cansa, la gent va fent-se major i la joventut pues, treballa en fàbriques, treballa en coses i està un poquet deixada de la mà. La sort és que pareix que va eixint alguna gent jove, que va apoyant-ho, gent, organismes que estan apoyant tot això de l'agricultura, i pareix que això vol tornar a reflotar un poquet. Està la cosa mal, perquè està la cosa mal, però jo crec que és viable. Si el govern apoyara alguna més en una regularització de cultius i coses, jo crec que això podria anar. La prova és que la gent viu del camp i menja del camp. Entonces tu vas a les botigues i compres, però aquest material bé, i jo crec que Espanya en total podíem tindre massa de tot si ho regularen tot bé, no ens faria portar res d'un altre puesto. La prova és que anar mal en Espanya se viu bé, si anara bé, pues això seria l'hòstia ja. En canvi, altres aposten pel reg per degoteig, més precís i sostenible que aprofita cada gota. Dos sistemes diferents, dues maneres d'entendre la mateixa terra. Les avantatges que tens en el reg a goteig pues, són molt bones. La plantació pues, sempre la portes, se cria un poquet entre cometes millor que a la manta, és molt més còmode, porta menys faena, sobretot és comoditat. El que és la zona de la ribera, sí, perquè així se va muntar el reg a goteig en el 2000, van començar les obres sobre el 2005-2006 i sobre el 2008 ja estàvem funcionant en el reg a goteig. La veritat, el terme ha canviat molt des que estava a manta a goteig. S'ha notat la milloria, sobretot perquè, clar, el llaurador no es preocupa, així portem el pla d'abonat, va tots els dies el reg, si fa falta, si no fa falta, porta una estabilitat en la humitat, la planta no té aquest estrès de calor, o massa aigua, o menys aigua, té una estabilitat, sempre està hidratat i porta moltes bones avantatges. El futur del reg jo crec que té que anar passar per el reg a goteig. Això és el futur. El futur de l'agricultura ho veig un poc ja més complicat. Conservar el patrimoni hidràulic és conservar la nostra identitat. En llocs com la Murta, l'aigua continua sent guia silenciosa. Restaurar un assut o un molí no és només recuperar una estructura, és tornar-li la veu a l'aigua. Estamos en un espacio protegido, no solo a nivel de patrimonio histórico. El acueducto forma parte del conjunto monástico, que es bien de interés cultural, pero estamos además en un espacio natural, que es el espacio natural de la Murta y la Casella. Esto hace que este espacio disfrute de la protección máxima, pero claro, siempre los problemas o las dificultades están muy ligadas a los recursos económicos de los que se pueda disponer. Las primeras actuaciones que se llevaron a cabo fueron por parte de Agustín Ferrer, que ha sido arqueólogo municipal hasta este año pasado, y fue en el año 90-91 que recuperaron el acueducto. El acueducto entonces estaba cubierto de vegetación y de sedimentos, y entonces se recuperó, se consiguió que volviera a correr el agua por el acueducto, y además se sustituyeron muchas tejas que ya estaban rotas por tejas nuevas. Después, en los años 90, en esa misma década, gracias a la Fundación Pedeconte, que pues, sufragó el 70%, creo que fue de los gastos, se hicieron los nuevos contrafuertes del acueducto, que ya estaba venciendo hacia dentro del barranco, y se hicieron contrafuertes nuevos, así como el reforzamiento de las cimentaciones de los contrafuertes que ya existían. De Trastadana, en la provincia de Valencia, estuvieron afectados más de 40 yacimientos arqueológicos. Algunos de ellos que contaban con patrimonio hidráulico se han visto gravemente afectados. Han habido puentes, azudes que han desaparecido, como es el caso del azud de Llombai, o puentes o acueductos que han sido prácticamente se han colapsado, si no total, parcialmente.
Y luego hay otros muchos daños que se han producido tanto en muros, en otros yacimientos que no han estado inundados, por ejemplo, pero que sí la fuerza del agua y del viento, las escorrentías del agua, han arrastrado tanto sedimentos como materiales estructurales y se han visto dañados, como es el caso, por ejemplo, de la Montaña Asolada, aquí en Alzira. Antella, Alzira, València, totes comparteixen una mateixa corrent. L'aigua no sols rega la terra, també rega la memòria. Un llegat fet de pedra, fang i esforç. Un patrimoni que no pertany al passat, sinó al present que el cuida i al futur que el necessita. L'aigua continua el seu curs, s'amaga, reapareix, canvia de forma, però sempre torna, con la memòria d'un poble que va aprendre a viure escoltant el seu murmuri. L'herència de l'aigua no s'hereta, es cuida, es comparteix i es respira.